Bones, amics. Avui veiem el vídeo d'aquesta caniche, que es diu Bruna, una gossa de 6 anys, val? On la seva propietària pues, intenta posar-li l'arnès i no hi ha manera, no vol, val? Intenta mossegar-la. Bueno, de fet, l'ha mossegat ja diverses vegades. Val? Tot això és perquè no hi ha un lideratge d'una manera sana. Vale? La seva propietària l'ha educat amb molts mimos, molt carinyo, amb molt bones maneres, amb un llenguatge molt humà, val? D'avisar-la molt, de dir-li coses suaus, i tot això el gos la veu molt dèbil. Val? De dins del grup és la dèbil, llavors els dèbils se'ls marca, els dèbils se'ls mossega, val? I els gossos sempre segueixen el fort, el que està estable, el que està equilibrat. Val? Llavors hem de canviar el llenguatge perquè això canvi. Val? El llenguatge, la forma d'actuar amb el gos. Després de fer la formació a casa i treballar jo una bona estona a aquest gos per dir-li qui és el que mana a casa, val? Llavors ja a mi doncs, en seguida visc que no hi ha cap problema, vale? Que ja es pot deixar de l'arnès, que no estigui a defensar de res perquè ja no sóc cap amenaça. Simplement sóc un referent on li ensenyo a donar seguretat, val? Tot i que la gossa s'ha estressat molt fins a arribar a aquest punt, val? Però ara ja ha entès que no passa res. Val? Aquí veieu la propietària també, que també l'agafa, li pot posar. Val? Hem estat una bona estona per aconseguir això, sí, val? Però tot ho hem aconseguit sense donar ni un sol premi, sinó a través del llenguatge corporal, a través d'unes correccions sanes, val? I a través de que el gos ens respecti, val? Perquè ell no ens té que mossegar. Val? Vale. Y ahora la coges con brazos y la pones a tu lado. ¿La dejo aquí? Sí, déjala allí. Perfecto. No es normal. Piensas, esta perra no es agresiva. Y digo, bueno, lo demuestran mis manos, mis múltiples bocados que... ¡Ay! ¡Ay, pobre! Le pegamos, qué lástima. Venga. Vale. Vale. Espera, que se lo he puesto mal. No tiene. Y me ha dejado sacárselo. Estoy alucinando. Vale. Pones la correa tuya, la de paseo. Vale. Y ahora la coges con brazos y la pones a tu lado. ¿La dejo aquí? Sí, déjala allí. Perfecto.